Jo tenia molt a prop de casa les monges de la Puríssima i em van portar allà dels 3 fins als 6 anys. Allà va ser molt interessant perquè vaig aprendre a resar el Dios te salve Maria i a dibuixar la lletra O. Amb l'Eduard, com tota la colla, perquè érem una colla d'amics que jugàvem al foc i fèiem coses força divertides. O sigui, ell traslladava aquesta bona fe, aquest humor, aquesta ajuda, aquesta simpatia, doncs a dintre, fora al camp, en moments que no hi havia pressions, en moments de màxima tensió. Aquest era l'Edi, aquest és el company, l'amic, el que sempre tenia un somriure. L'any 90 vaig començar a dibuixar els concerts que es feien a la Jascava. I tinc ara actualment uns 600 músics dibuixats amb signats per ell. «48 anys fent acudits» vol dir uns 10.000 acudits, unes 10.000 idees que han de ser enginyoses, divertides, crítiques, si s'escau, que incitin a reflexionar i a riure, o com a mínim a somriure. Jo sé que cada dissabte de tot l'any, un bon esmorzar i les partides de parxís a les Pedritxes, al Club Deportiu Terrassa Hockey. Si hi havia una sortida de gegants en dissabte, normalment ens fallava. Però bueno, els diumenges no n'ha fallat mai cap. No tingueu por. La veu que esteu sentint no surt del taüt, sinó que està gravada. Quan mor una persona de la meva edat, acostumen a sortir els nets a cantar les lloances de l'avi, que si era molt bo, que si ens comprava xutxes, que si ens duia a passejar, que si ens explicava contes. Jo prefereixo parlar jo mateix. Com que he sigut un home que m'he passat la vida rient, no vull veure cares llargues, ni tristes. En tot cas, hauria d'estar jo trist, ja que sóc el que m'he mort. Us dono les gràcies per haver vingut el dia d'avui i us demano disculpes, ja que jo no podré venir al vostre enterrament. Edició premeditada, mediàtica i edificant, dedicada a Eduard Torres, Edi, un home contra el tedi.